Bona tarda a tothom, consellers i conselleres. Gràcies a tots per ser-hi. Anem a començar aquesta sessió del ple comarcal. Aquesta és una sessió inaudita. Mai en el Consell Comarcal hem hagut de celebrar el ple en aquestes condicions telemàtiques, però en tot cas creiem que ho hem aconseguit. Ara, però, ho hem de validar. És a dir, abans de començar l'ordre del dia, constituirem la sessió. Jo vull agrair molt especialment al senyor Valentí Costa, que és el nou secretari del Consell Comarcal, doncs agrair-li que ens assistirà a la sessió i perquè ell ara és el nou secretari del Consell Comarcal, com ja us havíem comentat. En tot cas, entenc que aquest és un debut en unes condicions que encara ho fa més difícil, tenint en compte doncs, que ho hem de fer així telemàticament. Jo li vull agrair doncs, de totes maneres, començar aquest nou camí com a secretari del Consell Comarcal. Anem, doncs, a constituir la sessió, d'acord? I, per tant, el que farà ara el senyor secretari és anirem dient els noms dels consellers i conselleres i el que hauríeu de fer és aixecar la mà com si féssim la votació amb l'opció de raise hand que teniu a sota del llistat de participants. D'aquesta manera validarem que tots els consellers i conselleres esteu connectats a la sessió, que a més s'està retransmetent en vídeo, en streaming, via el canal de YouTube del Consell Comarcal d'Osona i a partir d'aquí doncs, poder establir que hi som tots. D'acord? Doncs passo la paraula al senyor secretari. Bona tarda, moltes gràcies, president. Abans de començar, dues qüestions d'ordre. Una, en primer terme, tal com es va constar a la resolució de convocatòria, la sessió es pot portar a terme en base a que hi ha una disposició de la Direcció General d'Administració Local que així ho empara. Malgrat tot, aquesta sessió s'ha de subjectar a les següents condicions, és a dir, una, que es mantingui la situació que justifica l'excepcionalitat que la sessió se celebri a distància, que és el cas, que s'asseguri sempre que per mitjans electrònics, considerant telefònics, audiovisuals, la identitat dels membres i de les persones que figuren i que també es pugui garantir el contingut de les seves manifestacions i en el moment en què aquestes es produeixi, així com la interactivitat i intercomunicació entre elles en temps real i la disponibilitat dels mitjans durant la sessió. Aquests mitjans electrònics han de garantir que no es produiran interferències externes, que la seguretat de les persones que hi participen, el manteniment del quòrum de constitució, la llibertat en la participació en els debats i les deliberacions, així com el secret d'aquestes deliberacions. Igualment, s'està fent difusió per mitjans audiovisuals en directe del present ple. Aquestes condicions s'han de mantenir, tal com dèiem, durant la present sessió i durant tota la seva sessió. Ara passaríem a nomenar, a fer una relació nominal i, tal com ha dit el president, a fer la validació aixecant la mà, això ja no sé com ho heu dit, amb l'opció raise hand. D'acord, comencem. Senyor Joan Carles Rodríguez. El senyor Carles Banús. El senyor Pere Medina. La senyora Margarida Feliu. El senyor Marçal Ortuño s'excusa. La senyora Maria Balàs Pla. La senyora Núria Arau Cruselles s'excusa. La senyora Glòria Colom Puigbó. El senyor Rafa Cuenca Gamis. El senyor Josep Maria Freixanet Mayans. El senyor Àlex Montanyà Rifà. La senyora Roser Montaner Tardà. La senyora Sònia Muñoz Colobret. El senyor Xavi Rovira Montells.
la senyora Judit Cerdà Cabero, el senyor Eric Sivina Márquez, el senyor Marc Verdaguer Montanyà, el senyor Jordi Bruc Frank, el senyor Arnau Vasco Cirera, la senyora Maria Lluïsa Bautista Sánchez, el senyor Albert Castells Vilalta, la senyora Maria Teresa Espadaler Caselles, el senyor Joan Moreno Parés, el senyor Albert Prado Olmos, el senyor Oriol Usart, la senyora Montserrat Joventeny Canal, la senyora Núria Roca Carrasco, el senyor Ramon Roig Soler, el senyor Antonio Poyato Rodríguez, el senyor Joan Carmona López, Hola, Joan. Probablement no ho saps fer, ara t'explico com es fa. Si mous el ratolí per la pantalla, a la part de sota t'apareix l'opció Invite, Manage Participants. Apretes aquí a Manage Participants. Pot ser que surti Participantes, el que sigui. I després, des d'aquí, et surt el teu nom i a la banda dreta, si et fiques sobre el teu nom, pots ficar el que surt Raise Hand o Levantar la mano o alguna cosa així, en funció de quin idioma ho tinguis. Ara ho has fet, ara ho has fet. Ja està, merci. Senyor Josep Tió Lleonard. Josep Tió hi era i no contesta. Aviam, li fem... Josep, ens sents? Sí, sí que et sento, sí. Tu saps fer això d'aixecar la mà? Bueno, Sí. he clicat participants. Sí, no. I llavors? No, el que has de fer és, sobre el teu nom, l'opció d'aixecar la mà, que es diu Raise Hand. Raise Hand. Aviam, perquè és que... Et surt? Pot ser que no et surti. Hi havia alguna versió que havíem vist que no sortia fàcilment. Fem una cosa... Jo el veig, vull dir... En el cas de Josep, el farem votar amb alçada visualment. No, jo el veig a la pantalla i el reconec. El senyor Víctor Barquer. Em deixeu dir una cosa més. En Josep ara ha ficat en silenci el seu micro. Ho dic perquè, Josep, si en algun moment vols intervenir, l'has de treure tu en silenci. Ara. Te'l poso jo en silenci, després, en tot cas, si has de parlar, quan sol·licitaràs la veu, és per xat i parlaràs. Si vols, ho continuem amb en Jordi. Vale, perdoneu, amb qui estàvem ara? Senyor Víctor Barquer. Excusa. Fem una cosa, donem veu en Jordi Casanova, sisplau. Vale. Un moment, sisplau. Jordi Casanova. Vale. Hola, bona tarda. Jo no he tingut, no he parlat amb ell, però entenc que segurament com els últims plens posem la seva... No el sentim, jo no el sento. Et sentim molt baix, Jordi. Vale, ara em sentiu més bé? Sí. Que jo no he pogut parlar amb ell, però entenc que com els últims plens excusem la seva presència per segurament té alguna reunió o una duplicitat d'agendes. D'acord. Per dir-li que... Sí, perdó. Tu em sembla que la tens, no te l'has fet? O sí? No, en tot cas, Jordi, el que comentava el senyor secretari és que necessitaríem
la confirmació per escrit d'ell de que excusa l'absència a la sessió. Que el que em dius ja entenem que verbalment ell ja ho ha comunicat, però seria necessari això, oi que sí? Correcte. Doncs seguim. Jordi Casanova. També assisteixen a la sessió el senyor Jaume Colomer. I també la interventora, la senyora Isabel Vilà. D'acord? Molt bé. Doncs molt bé. Ara sí, consellers i conselleres, que podem dir que podem iniciar la sessió del ple comarcal, que hi som tots i que tenim contacte auditiu i que, per tant, també la gent podrà fer les votacions. Llavors, un parell de temes d'ordre de la sessió, d'acord? Quan una consellera o un conseller vulgui intervenir, us demanem, si us plau, que ho feu de la mateixa manera que fem les votacions, amb l'opció de raise hand. Aquesta opció que heu fet ara a l'hora de passar llista i que heu fet servir per dir estem aquí, doncs si algú vol intervenir en algun dels punts de l'ordre del dia, si us plau, que ho facin amb aquesta opció perquè ho visualitzarem de seguida. D'acord? Sí. I una cosa, i per què no fem una cosa? En Josep Tió ens sent, li podem donar veu? Sí, segur? En el cas teu, Josep, el que farem serà donar-te veu permanentment per si vols intervenir, d'acord? I en cas que veiéssim que hi ha algun problema, jo també entenc, senyor secretari, que en cas que hi hagi algun problema tècnic, en algun moment podem fer un recés o... Exacte. Podria passar, consellers i conselleres, que en algun moment diguem ara fem un recés del ple, que vol dir una interrupció momentània per després tornar a reprendre la sessió. Però en cas que fem això, no talleu la connexió dels vostres ordinadors. Aviam, una puntualització al que deia el president. Això, malgrat que sigui una sessió amb audiovisual, si algú, ho dic per puntualitzar el fet que no hi hagi continuïtat amb la connexió. Una cosa és que no hi hagi continuïtat amb la connexió per problemes, diguem-ne, electrònics, i una altra és que algun conseller vulgui abandonar o vulgui deixar la sessió, que en aquest cas faria el mateix que es fa quan hi ha la sessió presencial, que és que s'ha de demanar permís per abandonar la sala. Queda clar? Llavors, una segona opció, un segon comentari, perdó. En el moment de les votacions alterarem l'ordre en el sentit que en condicions normals primer es demanen els vots a favor, després les abstencions i pel final els vots en contra. Ho alteraríem en el sentit de primer demanaríem els vots en contra, després les abstencions i els vots a favor. Per una raó senzillament de comptabilització. Perquè, esclar, s'ha de comprovar que tothom ha votat d'acord amb les instruccions que s'han donat. En principi, per la meva part, podríem començar. Molt bé. Respecte a això d'en Josep Tió, ens esperem un moment, no? Entenc que ell ja té veu. Perfecte. Per tant, Josep, et demanem que si en algun moment has d'intervenir, com que encara no domines l'opció aquesta d'aixecar la mà a través de la pantalla, que ho facis demanant torn de paraula en cas que vulguis intervenir. Digue'm que diu que sí. Val, correcte. Molt bé. Correcte, sí. Molt bé, doncs, un cop fetes totes aquestes comprovacions, anem a l'ordre del dia. En primer lloc, el primer punt és l'aprovació dels actes de les sessions dels dies 18 de desembre de 2019 i 27 de gener de 2020. I, per tant, si
El secretari vol llegir la proposta d'acord o... No, és senzillament aprovar-la, sí. D'acord. O no, depèn de què és... Molt bé. Doncs, algú vol intervenir, si us plau, referent en aquest punt? Hi ha algun conseller o consellera que vulgui intervenir? Donarem temps. Donarem una estona de temps per si algú ens diu que vol intervenir. Veiem que ningú vol intervenir. D'acord. Per tant, passem a votació. Vots en contra de l'aprovació de les actes? Abstencions? No hem vist cap mà aixecada, per tant, queden aprovades les actes de les dues sessions. Per unanimitat. Per unanimitat, exactament, de tots els assistents. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'acceptació de l'encàrrec de gestió de l'Ajuntament de Vic per la tramitació dels ajuts per l'alumnat de Vic de beques de llibres, material escolar i activitats lúdiques i esportives dins de l'horari escolar. El text de la part dispositiva de la proposta està en el sentit següent. Es proposa acceptar l'encomana de gestió efectuada per l'Ajuntament de Vic per la gestió i tramitació de les beques de suport educatiu d'inclusió social corresponent als períodes següents. Sol·licituds de beques per noves matrícules de l'1 de juliol del 2019 fins a 31 de març del 2020, curs 2019-2020. Sol·licituds de beques pel curs 2020-21, una convocatòria per matrícula ordinària fins a 30 de juny i una altra per matrícula a partir del dia 1 de juliol fins al 15 d'octubre de 2020. Els efectes d'aquesta encomana són de l'1 d'abril fins a 31 de desembre de 2020. Segon, acceptar com a contraprestació de l'encàrrec de gestió l'import de 33.000 euros destinats a la gestió i tramitació dels ajuts esmentats i 200.000 euros en concepte d'ajuts per la convocatòria del curs escolar 2020-2021, tal com consta l'expedient. En aquest import també s'inclouen les despeses següents. Pel desenvolupament i evolució del programa informàtic, un import màxim de 4.800 euros. El cost de cada exercici serà distribuït entre el Consell Comarcal d'Osona, en proporció un 40%, i l'Ajuntament de Vic, en proporció un 60%. Pels serveis de creuament de rendes, un import màxim de 1.700 euros, tenint en compte el nombre de creuaments que s'hagin efectuat en l'exercici en curs. Aquests imports s'ajustaran a les quantitats reals de despesa que el Consell Comarcal d'Osona aboni pels conceptes esmentats. Aquests imports estan consignats al pressupost d'ingressos del Consell Comarcal d'Osona de l'exercici 2020 a les aplicacions pressupostàries 03 462 04 d'aportació de l'Ajuntament de Vic per import de 200.000 euros i 03 462 05 per gestió de beques per import de 33.000 euros. Tercer, l'execució de l'encomana es durà a terme d'acord amb les condicions del conveni. Si bé, per la seva total execució, l'Ajuntament de Vic haurà d'aportar 4.610 euros en concepte de gestió dels ajuts, atenent a la nova convocatòria que s'ha afegit en aquesta encomana. Aquesta aportació haurà de ser comunicada al Consell Comarcal abans del 31 d'octubre de 2020. Quart, aprovar el conveni a subscriure entre l'Ajuntament de Vic i el Consell Comarcal d'Osona per l'encomana de gestió dels ajuts per l'alumnat de Vic per llibres, material escolar i activitats lúdiques i o esportives dins de l'horari escolar curs 2020-2021 que es transcriu a continuació. I a continuació, i formant part de la proposta d'acord, es transcriu l'esmentat conveni. Molt bé. Dubtes, intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? Alguna qüestió? No n'hi ha cap. Per tant, podem passar a votació. Vots en contra, si us plau. No n'hi ha cap. Abstencions. Tampoc n'hi ha cap, per tant entenem que és un punt... Vots a favor. Sí? Ho fem? Sí. Doncs va. Doncs, d'acord. Vots a favor. Hem de validar que tothom l'ha aixecada. Certament, perdoneu. Josep Pieri, podeu parlar.
Sí. Sí, diu que sí. Perfecte. Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és l'acceptació de l'encomana de gestió del servei d'ajuda a domicili de l'Ajuntament de... Vale. Recordeu, conselleres i consellers, que quan hàgiu aixecat la mà per votar, quan hagi acabat la votació, si us plau, baixeu la mà apretant l'opció de lower hand. Molt bé. En tot cas, el punt 2 queda aprovat per unanimitat dels presents. Anem al punt 3, que és l'acceptació de l'encomana de gestió del servei d'ajuda a domicili de l'Ajuntament de Vic. Es proposa, primer, acceptar l'encomana de gestió efectuada per l'Ajuntament de Vic, que comprèn els serveis següents. Servei d'atenció domiciliària dependència, servei d'atenció domiciliària preventiu, vinculat a les altes hospitalàries, servei d'atenció domiciliària transitori de persones en tràmit de reconeixement de dependència, servei d'atenció domiciliària de neteja de la llar. Els efectes d'aquesta encomana són de l'1 de gener fins a 31 de desembre de 2020. El Consell Comarcal d'Osona, abans de finalitzar l'encomana, es reserva el dret a revisar el preu de la mateixa, atenent a la licitació que es dugui a terme i a incloure alhora les despeses de gestió que comporta l'esmentada. Segon, aprovar el conveni a subscriure entre el Consell Comarcal d'Osona i l'Ajuntament de Vic per l'encomana de gestió del servei d'ajuda a domicili dels beneficiaris d'aquest municipi i que es transcriu a continuació. El text del conveni figura com a part de la proposta que se sotmet a votació. Molt bé. Tenim una intervenció per part del senyor Pere Medina, vicepresident segon i vicepresident de l'àrea d'atenció a les persones. El senyor Pere Medina ha aixecat la mà per poder intervenir o... Ah, no, d'acord, ja està. Doncs passem a votació. Procedim a votació. Hi ha alguna qüestió sobre aquest punt? No n'hi ha cap. Per tant, passem a votació. Vots en contra, sisplau. En màster del micro. Jaume. Sí. Ara. Dèiem, passem a votació d'aquest punt. Vots en contra, sisplau. Entenc que no n'hi ha cap. Jaume, no n'hi ha cap? Vale. D'acord. Abstencions? Tampoc n'hi ha cap? Val. Vots a favor, si us plau? Perfecte. Hem de validar que en Josep Pio... Sí, ha sortit i deu haver entrat, està al final. Al final no... Sí, està al final. Vale. Però és que té veu ara mateix, no té el micro tancat. Vale. Tothom ja pot abaixar les mans, si us plau. Hauríem de confirmar el sentit de la votació del senyor Josep Tió. Josep Tió? El conseller Josep Tió em sent? Em sent, però no... Faci amb el pols amunt, doncs. Sí. Josep, pots confirmar quin és el sentit del teu vot, si us plau? Sí, perquè se sent un xiulat. No. Josep Tió, no... És que posa usuari. És el que diu usuari. D'acord? Josep, ens sents? Oita, ara l'has canviat el nom.
El senyor Josep Tió ens sent, si us plau? Senyor conseller? No ens sent. Vale. Josep, ens sents? Josep Tió. Josep, ens sents? Josep, ens sents? Vale. Sí. Fem una cosa, fem un recés d'aquells que diem o no? Dic als consellers que fem un recés de 5 minuts, però que mantindrem el vídeo, com ho fem? Sí, no, perquè... Perdoneu, consellers i conselleres, hem d'assegurar que tots els consellers i conselleres estan connectats a la sessió. El senyor Josep Tió està mirant a la pantalla. Josep, si ens veus, saluda'ns. Si ens sents, Josep, i si em sents, saluda'ns, si us plau, aixeca la mà. Per tant, us proposem, consellers i conselleres, de cara farem un recés de 5 minuts per comprovar que en Josep Tió hi és. No desconnecteu, si us plau, les vostres pantalles. És a dir, continuem la connexió, que ningú es desconnecti, però fins a les 19:40 no reprendrem la sessió del ple. D'acord? Per assegurar una trucada amb el senyor Josep Tió, per assegurar la validesa de la seva votació. Per tant, mentrestant, però si us plau, no desconnecteu els vídeos, no desconnecteu el so, mantingueu-vos connectats en aquesta sessió d'aquesta aplicació Zoom i igualment també us anunciem que durant el recés la sessió serà retransmesa igualment pel públic general. D'acord? Albert Prado, vols parlar o t'has deixat la mà aixecada? Vale. Mentrestant fem el recés, hem de confirmar ja que en Josep Tió els donem 5 minuts.
Esperem que quedi solucionat el problema ben aviat. Aviam. No sé si ja se'm sent, espero que sí.
Sí. Molt bé. Em dones la veu, Jaume? Ja la tinc. Bé, doncs després d'aquest recés, a les 19:44, reprenem de nou el ple del Consell Comarcal. Hem confirmat que la votació del senyor conseller, senyor Josep Tió, també és positiu i que, a més, ell està seguint en tot moment la sessió que estem celebrant d'aquest ple comarcal. Per tant, anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'acceptació de l'encomana de gestió del servei d'ajuda a domicili de l'Ajuntament de Manlleu. La proposta, en la seva part dispositiva, és amb identitat com la de l'Ajuntament de Vic en el sentit següent. Primer, acceptar l'encomana de gestió efectuada per l'Ajuntament de Manlleu que comprèn els serveis següents. Servei d'atenció a la dependència servei d'atenció domiciliari a la dependència, servei d'atenció domiciliari preventiu vinculat a les altes hospitalàries, servei d'atenció domiciliària transitori de persones en tràmit de reconeixement de dependència, servei d'assistència domiciliària de la neteja de la llar. Els efectes d'aquesta encomana són de l'1 de gener fins a 31 de desembre de 2020. El Consell Comarcal d'Osona, abans de finalitzar l'encomana, es reserva el dret a revisar el preu de la mateixa atenent a la licitació que es dugui a terme i a incloure alhora les despeses de gestió que comporta aquesta encomana. Segon, aprovar el conveni a subscriure entre el Consell Comarcal d'Osona i l'Ajuntament de Manlleu per l'encomana de gestió del servei d'ajuda a domicili dels beneficiaris d'aquest municipi i que es transcriu a continuació. Adjunta amb la proposta hi figura el conveni indicat. Molt bé. D'acord. Doncs, torn de paraula, si us plau. Algú vol intervenir? No hi ha intervencions. Per tant, procedim a les votacions. Vots en contra? Abstencions, si us plau? I vots a favor? Sí. Perfecte. Molt bé. Doncs tothom abaixem les mans. Aprovat per unanimitat. Anem al 5è punt de l'ordre del dia, que és l'actualització de les matèries delegades pel Consell Comarcal d'Osona al Consorci d'Osona de Serveis Socials per a la gestió dels serveis socials i altres programes d'acció social. En la seva part dispositiva, l'esmentada proposta té el tenor següent. Primer, revisar i actualitzar les matèries delegades pel Consell Comarcal d'Osona a favor del Consorci d'Osona de Serveis Socials per la gestió dels serveis socials i altres programes d'acció social, dins del marc del conveni subscrit entre les dues parts i que consta a l'expedient. Aquesta revisió i actualització consisteix en afegir aquells programes d'acció social que per l'exercici 2020 han de ser prestats pel Consorci d'Osona de Serveis Socials i que no s'havien previst a l'exercici 2019 i que són els següents. D'acord amb la fitxa 44 de dinamitzadors o dinamitzadores cíviques per a l'emancipació juvenil. Aportació de la Diputació del catàleg de xarxa de govern local, programa complementari. Aportacions dels ajuntaments pel finançament del Banc d'Ajudes Tècniques. Aportació dels ajuntaments pel finançament del programa Esport en Valors. Aportacions dels ajuntaments pel finançament del programa Pedala. Segon, aprovar l'annex al conveni de delegació de competències per l'exercici 2020 amb el text que figura en el mateix annexe o adjunta, més ben dit, a la proposta que s'ha llegit. Molt bé. Alguna qüestió sobre aquest punt? Me'l dones? Vale. Alguna qüestió sobre aquest punt de l'ordre del dia, si us plau? Alguna intervenció? No n'hi ha. Procedim, doncs, a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Abaixem les mans. I per unanimitat queda aquest punt aprovat.
Molt bé, anem al 6è punt de l'ordre del dia, que és l'evocació de la delegació de la gestió de la fracció orgànica i adequació del sistema de recollida de residus al municipi de les Masies de Roda. La seva part dispositiva, la proposta té el sentit següent. Primer, acceptar l'evocació de la delegació de la gestió de la fracció orgànica de la recollida de residus atorgada a favor del Consell Comarcal d'Osona i derivada de la delegació efectuada l'any 1996 relativa a la gestió de la prestació del servei de recollida de residus municipals al municipi de les Masies de Roda. Segon, modificar i establir el sistema de recollit denominat Porta a Porta en el municipi de les Masies de Roda, incloent com a annex al conveni la memòria tècnica i econòmica presentada per aquest Consell Comarcal. Tercer, autoritzar tan amplament com en dret sigui menester el president del Consell o persona en qui delegui per l'execució dels precedents acords. I quart, notificar els presents acords a l'Ajuntament de les Masies de Roda i a l'empresa Recollida de Residus d'Osona Societat Limitada. Ja està. Intervencions en aquest punt? Alguna intervenció? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Aprovat per unanimitat. Saps què penso? Com que funciona bé així, potser fem els vots a favor primer, perquè igualment els fem. Saps què vull dir? Què us sembla? Sí. Va. Exacte. El que he dit era fora d'acte, simplement, consellers i conselleres, que procedirem a la votació dels vots afirmatius perquè, com que igualment fem votar els vots afirmatius, doncs ho farem així per agilitzar més aquesta sessió del ple. 7è punt de l'ordre del dia és el nomenament del Consell d'Administració Onaigua, l'empresa pública empresarial local. La proposta és del contingut següent. Primer, nomenar el Consell d'Administració de l'entitat pública empresarial Onaigua, EPEL, que restarà composat com segueix. President, el president de l'àrea de promoció econòmica, suport al món local i cicle de l'aigua, Carles Banús i Puigvila. Consellers, en relació als membres del plenari del Consell Comarcal, a proposta de cadascun dels 5 grups de major representació en l'esmentat Consell. Pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, la senyora Margarida Feliu i Portabella. Pel grup Junts per Cat, el senyor Arnau Basco i Cirera. Per Independents d'Osona, el senyor Ramon Roig i Soler. Pel Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Antonio Poyato Rodríguez. I per la candidatura d'Unitat Popular, el senyor Jordi Casanova i Sallarès. Bé, en quant a conseller delegat del Servei del Cicle de l'Aigua, es nomena el senyor Eric Sivina i Márquez. Com a representants dels ajuntaments, que d'acord amb els estatuts n'han de ser dos dels municipis que hagin delegat al seu torn el servei al Consell Comarcal, pel tram de més de 5.000 habitants, per part de l'Ajuntament de Torelló, el senyor Marçal Ortuño i Julís, i pel tram de menys de 5.000 habitants, de l'Ajuntament del Brull, el senyor Ferran Teixidor i Torner. I en relació a les dues persones amb coneixements i experiència acreditada sobre els serveis que es confien a l'entitat tant a nivell tècnic com social i mediambiental, es proposa el senyor Miquel Codina. I el segon lloc queda vacant. Segon, emplaçar els membres nomenats a constituir el Consell d'Administració que s'acaba de nomenar en el termini màxim d'un mes, així com a designar-ne el vicepresident o vicepresidents, el secretari i el tresorer. Comunicar aquesta resolució presa als nomenats a efectes de l'acceptació del càrrec. Molt bé. Intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? El conseller Jordi Casanova, pel grup de candidatura d'Unitat Popular. Endavant. Hola, bona tarda. Nosaltres votarem a favor, no ens interessa que l'empresa tiri endavant,
és un projecte molt important i per tant, votarem a favor. Això sí, nosaltres som una mica crítics amb la representació d'aquest Consell d'Administració dels ajuntaments i, bueno, només que, tot i que ara aprovem aquest punt per la creació de l'empresa, treballarem per intentar millorar aquesta representació dels ajuntaments seguint els mecanismes que facin falta en el seu moment. Gràcies. Molt bé. Jo, en tot cas, el que sí que voldria... Bé, el conseller d'Aigua vol intervenir. Senyor Eric Sivina, l'escoltem. Bé, gràcies, Jordi, per la confiança que ens fas en aquest punt. Sí que és cert que inicialment serà així la forma del Consell d'Administració i, com ja vam comentar a l'última reunió, doncs, si en tot cas el Consell d'Administració decidís fer un canvi de reglament respecte a qui ha de ser el designat pel Consell, doncs això ho podrà decidir com a òrgan competent. Agrair la confiança i que aquest és el pas inicial, el pas més important que farem per tirar endavant l'empresa pública d'aigua, que tots ja en tenim moltes ganes. Molt bé. En tot cas, el que jo també voldria destacar és que per primera vegada en aquest Consell d'Administració en formen membres representants de 5 dels grups polítics del ple, que això vol dir tots els grups polítics del ple comarcal. Això jo crec que també és una novetat a destacar i cal dir que és en ares a la transparència, a que realment tots els grups puguin participar exactament de com va l'empresa, de les decisions estratègiques que es prenguin en aquesta empresa i destacar també la importància que significa pel Consell Comarcal d'Osona tirar endavant aquest projecte, com molt bé han dit els consellers Jordi Casanova i Eric Sivina. Molt bé, doncs procedim a votacions. Vots a favor d'aquest punt? D'acord. Doncs aprovat per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la licitació del contracte de serveis Transport Escolar a Osona, curs 2020-2021, 2021-2022 prorrogable. La proposta és la següent. Primer, aprovar l'expedient per a la licitació del servei. Reitero, aprovar l'expedient per a la licitació del servei de transport escolar obligatori i no obligatori en la modalitat de servei discrecional amb l'aportació de persones acompanyants gestionat pel Consell Comarcal d'Osona, mitjançant tramitació ordinària i la modalitat del procediment obert, harmonitzat i amb diversos criteris de valorització, amb un import màxim de licitació per 2 cursos escolars de 3.835.739 euros amb 80 cèntims, més 383.573 amb 98 cèntims, corresponents al 10% d'IVA, i un valor estimat del contracte de 10.907.276 euros amb 22 cèntims, més l'IVA corresponent. Segon, aprovar el plec de clàusules administratives particular i el plec de prescripcions tècniques particulars que han de regir la licitació i l'adjudicació del contracte. Tercer, autoritzar una despesa de 738.854 euros i 61 cèntims d'euro pel període corresponent de setembre a desembre de 2020, amb càrrec a l'aplicació pressupostària 03-326-223-00, d'acord amb el document comptable que consta a l'expedient. Quart, condicionar l'adjudicació que per l'exercici 2021 i següents existeixi el crèdit suficient i necessari per atendre la despesa d'aquesta licitació. Cinquè, anunciar la licitació en el perfil del contractant i en el diari oficial de la Unió Europea per tal que els licitadors puguin presentar ofertes per a aquesta licitació. I sisè, facultar al president del Consell Comarcal d'Osona per l'execució dels presents acords. Molt bé. Alguna intervenció en aquest punt? No n'hi ha cap. Procedim a votació. Vots a favor, si us plau.
Molt bé. Perfecte. Doncs ja podem abaixar les mans. Abaixem les mans, si us plau. Sí? No, d'acord. Vale. Molt bé, doncs queda aprovat per unanimitat. El 9è punt és la licitació del contracte de serveis i implantació d'un programa per a la gestió de control de sistemes i abocaments a la xarxa de sanejament d'Osona. La proposta d'acord és del tenor següent. Primer, aprovar l'expedient de contractació del servei, implantació d'un programa per a la gestió del control de sistemes i abocaments a la xarxa de sanejament d'Osona, mitjançant tramitació ordinària i la modalitat de procediment obert simplificat i amb més d'un criteri d'adjudicació, amb un pressupost màxim de licitació de 72.590 euros, més 15.243 euros amb 90 cèntims corresponents al 21% d'IVA. Segon, aprovar el plec de clàusules administratives particulars i el plec de prescripcions tècniques particulars que han de regir la contractació i l'adjudicació del contracte. Tercer, autoritzar la despesa derivada d'aquesta contractació amb càrrec a l'aplicació pressupostària 18.170.223 del pressupost comarcal per l'exercici 2020 per un import de 33.974 euros i 50 cèntims IVA exclòs. Quart, anunciar la licitació del contracte en el perfil del contractant perquè en el termini de 15 dies naturals següents a la publicació de l'anunci, els interessats puguin presentar les seves proposicions. Molt bé. Doncs queda clar. Alguna intervenció en aquest punt, si us plau? No n'hi ha cap. Doncs vots a favor, si us plau. Perfecte. Sí? Falta en Xavi Rovira, el conseller Xavi Rovira, i ja està. Per tant, abaixem les mans i queda aprovat per unanimitat aquest punt. Molt bé. Anem al 10è punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial del projecte constructiu per l'ampliació de les eres de risocompostatge del sistema de sanejament de Santa Eulàlia de Riuprimer. La proposta és, primer, aprovar inicialment el projecte tècnic de l'obra, projecte constructiu per l'ampliació de les eres de risocompostatge del sistema de sanejament de Santa Eulàlia de Riuprimer, redactat per Fernando Felipe Cordellat González, enginyer de Camins, Canals i Ports, col·legiat 12.195 i per un pressupost d'execució per contracte de 265.985 euros i 19 cèntims amb l'IVA inclòs. Queda aprovada alhora en unitat d'acte i de forma inicial la relació detallada de béns i drets que s'expropien i que s'ocupen per l'execució del projecte esmentat, relació que figura com a annex en aquests acords i conté les dades a què fa referència l'article 31 del Reglament d'Obres, Activitats, Serveis de les entitats locals, una de les quals consisteix en la valorització individualitzada dels béns i drets objecte d'expropiació i ocupació. Segon, declarar la utilitat pública de l'execució del projecte d'obra abans indicat, així com la necessitat d'ocupació dels béns i drets que hi ha identificats en la relació detallada a què fa referència l'apartat anterior, a efectes d'expropiació i ocupació. Tercer, sotmetre el projecte esmentat, inclosa la relació detallada de béns i drets que s'expropien i ocupen, que en formen part, a informació pública per un període de 30 dies hàbils, a comptar des de l'endemà de la darrera publicació de l'anunci corresponent al butlletí oficial de la província, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya, al diari El Punt Avui, així com al tauler d'anuncis electrònic del Consell, comunicant-se també als ajuntaments on radica el bé a expropiar per tal que ho fixin el seu taló d'anuncis. Tot això als efectes d'al·legacions i de reclamacions sobre el projecte i també de corregir possibles errors en la relació de béns i drets que s'expropien i, per últim, amb la finalitat de poder al·legar, si escau, el que es consideri pertinent sobre la procedència de l'ocupació o disposició dels béns o drets esmentats o del seu estat material o legal. Quart,
Notificar personalment els acords a tots els titulars de béns i drets a expropiar que consten en la corresponent relació, fent alhora els advertiments i oferiments que es desprenen dels articles 19 de la Llei d'Expropiació Forçosa i el 18 del seu reglament. Alhora, posar en coneixement dels titulars de béns i drets expropiats que dins dels 15 dies hàbils següents al de la recepció de la notificació dels acords han d'acreditar davant aquest Consell Comarcal la titularitat d'aquests béns o drets, ja sigui mitjançant la presentació del títol oportú o d'una còpia autenticada. Dins el mateix termini, els titulars de les finques objecte d'expropiació han de presentar davant de la Corporació Comarcal l'últim rebut de l'impost sobre béns immobles o, si escau, el certificat estès per la gerència del cadastre, atès el que disposen els articles 40 i següents del Reial Decret Legislatiu 1/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la Llei del Cadastre Immobiliari, amb l'advertiment que l'incompliment d'aquest requeriment pot portar aparellades les sancions que preveu l'article 71 de la norma esmentada. En qualsevol cas, la inobservança dels requeriments anteriors no produirà la paralització del procediment expropiatori. Cinquè, facultar al president o el gerent del Consell Comarcal indistintament i tan àmpliament com en dret sigui necessari en relació a aquest acord. En l'acord s'anexa la relació detallada de béns i drets que es proposa expropiar. Molt bé. Intervencions en aquest punt, si us plau. Algun conseller vol intervenir? No és així. Vots a favor? Molt bé. Perfecte. Doncs s'aprova aquest punt per unanimitat. Ja podem abaixar les mans. Gràcies. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'ordenança fiscal de preus públics i tarifes per serveis de l'àrea d'atenció a les persones. La proposta és del sentit següent. Primer, aprovar inicialment l'ordenança reguladora dels preus públics dels serveis que es presten des de l'àrea d'atenció a les persones, d'acord amb el text que consta a l'expedient. Segon, aprovar els preus públics i les seves tarifes que consten com a annex a l'ordenança i que són els següents. Servei del Banc d'Ajudes Tècniques, servei d'atenció domiciliària, servei integral d'atenció a la dona, servei d'estada temporal de persones amb risc d'exclusió social, servei del programa Pedala, prestació de la gestió dels espais Activa't Eix 2 i prestació del servei de tècnic compartit de joventut. Tercer, donar a l'expedient la tramitació i la publicitat preceptiva mitjançant exposició d'aquest en el tauler d'anuncis del Consell Comarcal i en el butlletí oficial de la província de Barcelona i de Girona per un termini de 30 dies hàbils. Durant aquest termini podrà ser examinat per qualsevol interessat perquè es formulin les al·legacions que s'estimin pertinents. Així mateix, estarà a la disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Consell mitjançant edicte al tauler d'edictes electrònic del Consell. Quart, considerar definitivament adoptat l'acord en el cas que no es presentessin reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat. Molt bé. Hi ha intervencions d'algun conseller, consellera? No n'hi ha cap. Procedim a votació. Vots a favor, si us plau. Falta la consellera Lluïsa Bautista. El sentit del seu vot l'hem de confirmar. Estem fent vots a favor, si us plau. Molt bé. D'acord, doncs queda aprovat aquest punt per unanimitat. Molt bé. Anem al 12è punt, que és l'aprovació de la modificació de crèdit 4/2020 per transferència de crèdits.
La proposta és la següent. Primer, aprovar l'expedient de modificació de crèdits número 4/2020 del pressupost 2020 amb la modalitat de transferència de crèdits entre aplicacions de diferents àrees de despesa d'acord amb el següent detall. El detall és una mica complex. Jo, en tot cas, llegiré la partida i l'import que s'incrementa en quant a despeses. En quant a personal temporal d'Administració General, 3.000 euros. Quant a assegurances, 10.000 euros. Quant a assessoria jurídica, 12.000 euros. En quant a la fitxa 42 del projecte Intabo, 15.000 euros. I la fitxa 42 del projecte Càpsula, 15.000 euros. En total, és una modificació de crèdit de 55.000 euros. Aquestes despeses es financen mitjançant la baixa d'altres partides de despeses que es dedueixen, de l'import que es dedueixen són premsa i llibres i altres publicacions, menys 3.000 euros, ajuts de desplaçament, menys 10.000 euros, sou funcionari d'Administració General, grup AU, menys 2.000 euros, funcionaris, complement específic de funcionaris d'Administració General, 6.000 euros, Seguretat Social d'Administració General, menys 4.000 euros, i la fitxa del projecte Intabo, menys 15.000, i la fitxa 42 del projecte Càpsula, també menys 15.000. La proposta, com totes les altres, ho dic pel detall, figuren o consten en l'expedient al qual vostès tenen accés. Segon, exposar aquest expedient a informació pública pel termini de 15 dies, a fi que s'hi puguin presentar al·legacions i reclamacions, mitjançant anunci inserit al tauler d'anuncis comarcal i al butlletí oficial de la província de Barcelona i Girona. Donar per aprovada definitivament la modificació de pressupost en el cas que durant el termini d'exposició al públic no s'hi presenti cap reclamació. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. I quart, facultar al president del Consell Comarcal per signar tota la documentació necessària per a l'efectivitat d'aquest acord. Molt bé. Aquest és el punt d'acord. Intervencions, si us plau. El conseller Josep Maria Freixanet, si us plau. No, president, només per manifestar que seré present fins en aquest punt i faré votació, però tal com li he comunicat, a partir d'aquest punt m'haig de marxar per un tema de situació familiar. No pas greu, però que haig de tenir cura. D'acord? Gràcies. Molt bé, senyor conseller, i gràcies per avisar, seguint les indicacions del que hem demanat, que si algú s'ha d'absentar de la sessió, doncs que ho comuniqui. Doncs moltes gràcies. Per tant, procedim a la votació d'aquest punt, si us plau. Vots a favor? Confirmem el sentit de la votació. Falta l'Albert Prado, el senyor conseller Albert Prado, que no ha emès el sentit del seu vot. Ara sí, d'acord. Per tant, la proposta queda aprovada per unanimitat. Molt bé. Si podeu abaixar les mans, si us plau. Molt bé. Doncs anem al següent punt de l'ordre del dia. A més, com ha dit el senyor Josep Maria Freixanet, ha abandonat la sessió. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la modificació de crèdit 5/2020 per amortització extraordinària de deute. La proposta és la següent. Aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits 5/2020 del pressupost del Consell Comarcal d'Osona en vigor per un import total de 53.000 euros finançat amb romanent de tresoreria per despeses generals amb el següent detall. Amb la part de despeses es modifica la partida d'amortització préstec adquisició nau, incrementant 52.000 euros, i també es modifica la partida relativa a interessos d'adquisició de la nau i s'incrementa en 1.000 euros. Total, 53.000. I en quant a pressupost d'ingressos per finançar aquesta
aquest increment de despeses, s'aplica romanent de tresoreria 53.000 euros. Segon, aquest expedient és posar-lo a informació pública pel termini de 15 dies, a fi que s'hi puguin presentar al·legacions i reclamacions mitjançant anunci inserit al tauler d'anuncis comarcal i al butlletí oficial de la província de Barcelona i Girona. Tercer, donar per aprovada definitivament la modificació de pressupost en el cas que durant el termini d'exposició al públic no s'hi presenti cap reclamació. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre'ls. I quart, facultar al president del Consell Comarcal per signar tota la documentació necessària per a l'efectivitat d'aquest acord. Molt bé. Doncs a intervencions. Algú vol intervenir? No? Procedim a votació. Vots a favor? Confirmem el sentit de la votació. Tothom per unanimitat, per tant, no procedim a votació d'abstencions ni nos, perquè tots els presents voten per unanimitat afirmativament. Baixem les mans, si us plau, i anem al següent punt de l'ordre del dia, el 14è, que és donar compte de l'estat d'execució pressupostària del quart trimestre de 2019. La proposta és, efectivament, no requereix votació, sinó estar-ne assabentat. És donar compte de l'estat d'execució pressupostària corresponent al quart trimestre del 2019 del Consell Comarcal d'Osona i del Consorci d'Osona de Serveis Socials, segons el qual compleix amb els objectius d'estabilitat pressupostària i de la regla de la despesa, i informar que s'ha tramès en temps i forma l'esmentada informació al Ministeri d'Hisenda. La documentació, tal com hem dit abans, figura en l'expedient de l'ordre de la convocatòria i ordre del dia que es va trametre. Molt bé. Intervenció en aquest punt del dia. No n'hi ha cap, doncs n'hem donat compte al ple comarcal. Tenim el 15è punt, que és donar compte del període mig de pagament del quart trimestre. La proposta és la següent. Únic, un punt únic, diu de la consulta del programa de comptabilitat del Consell Comarcal d'Osona en resulta la informació següent sobre el període mig de pagament a proveïdors referit al quart trimestre de 2019. En definitiva, el que interessa és que el període mig de pagament surt amb 13,47 dies. Diu, de les magnituds anteriors es conclou que el període mig de pagament a proveïdors del sector d'administracions públiques del Consell Comarcal d'Osona no supera el termini màxim de pagament previst en la normativa de morositat i que en data 31 de gener del 2020 es va trametre al Ministeri d'Hisenda la informació del període mig de pagament a proveïdors corresponent al quart trimestre del 2019. Alguna intervenció en aquest punt de l'ordre del dia? No n'hi ha cap, per tant, es considera haver-ne donat compte. Anem al 16è punt de l'ordre del dia, que és donar compte de l'informe trimestral. No, és que aquest no és de votació, és de donar compte, perdó. No, però ja està bé que anem pausadament i ho anem verificant tot. En tot cas, és donar compte, per tant, no procedim a votació i tampoc hi ha intervencions. Anem al 16è punt de l'ordre del dia, que és donar compte de l'informe trimestral de morositat del quart trimestre de 2019. La proposta del contingut de l'informe del quart trimestre del 2019 es dona compte i diu que per l'exposat i d'acord amb la informació obtinguda de les bases de dades dels sistemes d'informació, en la data d'obtenció que consta més avall resulten les dades següents. Aquí és difícil de transcriure o de llegir perquè venen dos quadros que prego que s'ho mirin en la documentació de l'expedient. I segon, en quant a la remissió, és informar que en data 31 de gener del 2020 es va trametre al Ministeri d'Hisenda la informació trimestral de morositat corresponent al quart trimestre del 2019 segons l'article 16 de l'esmentada ordre, que regula les obligacions trimestrals de subministrament d'informació al Ministeri i que estableix els terminis per a la seva presentació i concreta que es realitzarà abans del darrer dia del mes següent a la finalització de cada trimestre. Molt bé. Alguna intervenció en aquest punt?
No? Doncs passem al següent punt de l'ordre del dia, que és donar compte de l'informe de control financer realitzat per la intervenció de les societats de l'ens comarcal per l'exercici 2018. Bé, en la proposta figura l'informe del control financer realitzat per la interventora per l'exercici 2018. Hi ha un detallat exposició en relació a les auditories i el control de les empreses participades pel Consell, així com del propi Consell. És un informe relativament llarg i detallat. En tot cas, el que es dona és compte d'aquest informe de control. I que, com a resum o com a valoració global, diu que en relació a les auditories de comptes cal constatar que aquesta intervenció no es pronuncia sobre cap més aspecte donant els mitjans materials tècnics, materials i humans del que disposa. No obstant, en el pla d'auditories que s'efectuarà a l'exercici 2020 s'atendrà aquells aspectes de més risc i aquells aspectes inclosos de fiscalització emès per la Sindicatura de Comptes relatiu al Consell Comarcal i consorcis dependents corresponent a l'exercici 2016. Molt bé. Alguna intervenció en aquest punt? Hi ha alguna intervenció? No? Doncs passem al punt següent, que és donar compte de la liquidació del pressupost de l'exercici 2019. Donar compte de la liquidació del pressupost de l'exercici 2019. Es proposa, primer, donar compte i donar-se per assabentats de la resolució de presidència que es detalla de data 18 de març del 2019 pel qual s'aprova la liquidació del pressupost ordinari del Consell Comarcal d'Osona corresponent a l'exercici de l'any 2019. Donar compte de la seva liquidació també del Consorci d'Osona de Serveis Socials i la seva consolidació al Consell Comarcal. I tercer, disposar que es trameti la liquidació al Ministeri d'Hisenda i a la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Alguna intervenció en aquest punt? No n'hi ha cap, entenc. Passem al següent punt de l'ordre del dia, el 19è, que és donar compte de l'informe anual de resultats de la funció interventora de l'any 2019. Es proposa únic que de l'informe de la funció interventora de l'any 2019 i de les resolucions adoptades pel president del Consell Comarcal d'Osona contràries a les objeccions efectuades o, si s'escau, a l'opinió de la Intervenció General de la Generalitat de Catalunya, de les principals anomalies en matèria d'ingressos, dels informes d'omissió de la funció interventora i dels resultats del control dels comptes a justificar i de les bestretes de caixa elaborat per la Intervenció General i que es transcriu a continuació. A continuació de la proposta que s'ha acabat de llegir figura l'indicat informe. Intervencions en aquest 19è punt de l'ordre del dia referent a aquest informe. No n'hi ha cap. Doncs continuem la sessió. El punt 20è, que és l'aprovació de les noves aportacions anuals dels membres d'Osona Turisme. La indicada proposta és la següent. És aprovar la modificació de les aportacions dels ajuntaments i ens que formen part de l'Organització Especial Osona Turisme de conformitat amb la proposta aprovada pel Consell General de la citada Organització Especial. En la mateixa proposta hi figuren els imports. Segon, sotmetre a informació pública la modificació de les normes reguladores de l'Organització Especial Osona Turisme mitjançant anunci en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona i el de Girona i també el tauler d'edictes del Consell Comarcal.
d'acord amb el termini establert a l'article 160.1 en relació a l'article 313.3 del decret 176.995 de 13 de juny, pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis dels ens locals a efectes de resoldre en el seu cas les al·legacions esmentades corresponents. Finalitzat aquest termini sense que s'hagi presentat al·legacions ni reclamacions, aquest acord estarà aprovat definitivament amb caràcter automàtic i el Consell Comarcal d'Osona publicarà el text refós de les normes reguladores de l'Organització Especial Osona Turisme. Tercer, comunicar aquest acord a tots els membres de l'Organització Especial Osona Turisme. Algun punt? Alguna intervenció en aquest punt? No? Doncs passem a votació, si us plau. Vots a favor? En Marc Verdaguer. Ara ho fa. Estem procedint a votació. Ho ha fet? Si el senyor Marc Verdaguer... Perfecte, molt bé. Doncs aprovat per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia. Tothom que baixi la mà, si us plau. I anem al següent punt de l'ordre del dia. Espereu que confirmo que tothom baixi la mà perquè... D'acord. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci del Ter. La proposta és la següent. Primer, ratificar el text de la modificació dels estatuts del Consorci del Ter de conformitat amb els acords adoptats per l'Assemblea de data 26 de setembre de 2019, pels quals es va aprovar la modificació dels estatuts del Consorci del Ter que consten en la part expositiva. Segon, notificar aquest acord al Consorci del Ter i delegar al Consorci la gestió per la informació pública conjunta de la modificació estatutària, el seguiment de la ratificació per la totalitat dels membres que l'integren i la comunicació a l'ens d'adscripció i al registre d'entitats locals de la Generalitat de Catalunya. Tercer, facultar al president tan àmpliament com en dret sigui necessari pel desenvolupament d'aquest acord. Molt bé. D'acord. Intervencions en aquest punt, si us plau. No n'hi ha cap. Vots a favor? Molt bé, doncs aprovat per unanimitat. Anem... Que la gent baixi la mà, si us plau. Anem al següent... Com veieu, no procedim a la següent votació fins a assegurar-nos que tothom baixi la mà. Molt bé. En tot cas, el 22è punt, continuem, és la declaració del roure de la Coromina de Sant Quirze de Besora com a arbre d'interès comarcal. La proposta és la següent. Primer, declarar l'arbre anomenat el roure de la Coromina. Perdó. Primer, declarar l'arbre anomenat el roure de la Coromina del municipi de Sant Quirze de Besora, arbre d'interès comarcal. Segon, aquesta declaració implica la prohibició de tallar o arrencar l'arbre totalment o parcialment, així com danyar-lo per qualsevol mitjà. Per la realització de tractaments silvícoles i fitosanitaris que calguin pel manteniment del bon estat de l'arbre, caldrà l'autorització prèvia de l'administració que n'ha fet la declaració. I tercer, comunicar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora i a la Direcció General de Política Forestal. Molt bé, procedim a votacions, si us plau. Perdó, primer de tot intervencions. Hi ha alguna intervenció? No n'hi ha cap. Vots a favor, si us plau. Doncs aprovat el punt per unanimitat. Abaixem les mans, si us plau. Abaixem totes les mans.
Molt bé. Anem al següent punt, que és l'aprovació de l'increment retributiu del personal del Consell Comarcal d'Osona per l'any 2020. La proposta és la següent. Primer, aprovar la primera part de l'increment retributiu per l'any 2020 en els següents termes. Incrementar les retribucions bàsiques, el complement de destí, el complement específic i el complement de productivitat en un 2% des de l'1 de gener de 2020. El personal de treball i formació, al venir les seves retribucions marcades pel mateix programa, no es té en compte en aquests càlculs i increments retributius. Els increments es percebran a partir de la nòmina de març, mes en el que s'abonaran tots els drets deixats de ser percebuts els mesos de gener i febrer de 2020. Segon, autoritzar les despeses d'aquest increment en les aplicacions pressupostàries del capítol 1 del pressupost de despeses, corresponents a increments retributius per import màxim de 39.698 euros i 60 cèntims. Tercer, comunicar aquest acord als representants del personal pel seu coneixement i donar-ne compte al Servei d'Intervenció i Tresoreria amb la finalitat que aquest increment sigui d'aplicació a la nòmina del mes de març de 2020. I quart, trametre una còpia del present acord al Ministeri d'Economia i Hisenda i a la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Intervencions en aquest punt, si us plau. Molt bé. Hi ha un conseller que vol intervenir. Arnau Basco, si us plau. Té la paraula. Perdoneu, m'he equivocat. Perdoneu. No, ha sigut un error, no passa res. Doncs procedim a votació. Vots a favor, si us plau. Molt bé. Validem si és per unanimitat. Doncs està validat que tots els consellers i conselleres han pujat la mà. La podem abaixar, si us plau. Abaixem les mans i fins que tothom no l'ha baixada no validem que continuem al següent punt perquè així ordenem la sessió i la sessió és ordenada. Molt bé, anem al 24è punt, que és el reconeixement de compatibilitat del senyor Jaume Colomer Costa. La proposta és la següent. Primer, reconèixer la compatibilitat amb l'exercici de l'activitat d'arquitecte el senyor Jaume Colomer Costa, la qual es durà a terme fora de la jornada laboral establerta en aquest Consell Comarcal, per entendre que no s'impedeix o menyscaba l'estricte compliment dels seus deures i que no li afecta cap de les circumstàncies que fan incompatible l'exercici d'activitats privades recollides en els articles 1.3, 11 i 12 de la Llei 53/1984 de 26 de desembre d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions públiques. Segon, notificar aquest acord a l'interessat, que haurà de presentar declaració d'interessos sobre el reconeixement de compatibilitat per la seva inscripció en el registre d'interessos corresponents i els representants de personal. Aquest punt de l'ordre del dia. Perdoneu, intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? Alguna intervenció? No n'hi ha cap, doncs procedim a votació. Vots a favor, si us plau. Validem. Vots a favor. Per tant, aprovat per unanimitat. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 25è, donar compte de les resolucions de presidència, vicepresidència i gerència. Mentrestant, si baixeu les mans, si us plau. Sí, procedim, per tant, en aquest. Com dèiem, donar compte de les resolucions de presidència, vicepresidència i gerència. La proposta és que, de conformitat amb el que estableix l'article 42 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, aprovat pel Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, el president sotmet a la consideració de la corporació la relació de resolucions de presidència, de vicepresidència i de gerència que s'han adoptat des de l'última sessió plenària fins al dia d'avui,
les quals estan a disposició dels assistents al gestor d'expedients, juntament amb la resta d'assumptes compresos en l'ordre del dia, per la qual cosa la corporació hauria d'acordar l'assabentat. Algun dubte en aquest punt? Alguna intervenció? No? Doncs passem a la següent, perquè és donar compte. El 26è punt és donar compte dels convenis aprovats per la Comissió Permanent del Ple. Es dona compte al ple comarcal dels acords següents. Acords aprovats o adoptats a la Comissió Permanent del Ple en la sessió de data 19 de febrer. En relació a la pròrroga per un any natural, de 1 de gener a 31 de desembre del 2020, del conveni de col·laboració per a la recollida i acollida d'animals de companyia abandonats o perduts entre el Consell Comarcal d'Osona, l'Associació per la Defensa d'Animals d'Osona i els ajuntaments que figuren en la relació. També del conveni entre el Consell Comarcal d'Osona, Creacció, Agència Emprenedora, Innovació i Coneixement, la Fundació Universitària Balmes i el Consorci Hospitalari de Vic, pel qual es regula el cofinançament de la contractació de coordinació del PEC Osona Transformació Social. De l'addenda de pròrroga del conveni de col·laboració i encàrrec de gestions amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya relatiu a l'Oficina Local d'Habitatge per l'any 2020. De l'addenda de pròrroga del conveni de col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya en relació al programa de mediació pel lloguer social d'habitatges. Del conveni amb la Universitat de Girona de cooperació educativa per a la realització de pràctiques acadèmiques externes curriculars en entitats col·laboradores. Del conveni entre el Consell Comarcal d'Osona i l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta per l'execució conjunta del projecte Osona, Paisatge, Tradició i Cultura amb cofinançament del programa operatiu FEDER Catalunya 2014-2020, eixos prioritaris 4 i 6. Del conveni signat entre el Consell Comarcal d'Osona, l'Ajuntament de Roda per l'execució del projecte Osona, Paisatge, Tradició i Cultura. Ara en venen uns per cadascun dels municipis, per tant, és el mateix contingut, indicaré els ajuntaments. A part de l'Ajuntament de Roda de Ter, també hi ha l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló, l'Ajuntament d'Espinelves, l'Ajuntament de Tona, l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora, l'Ajuntament de Prats de Lluçanès, l'Ajuntament de Sant Bartomeu del Grau, l'Ajuntament de l'Esquirol, l'Ajuntament de Viladrau, l'Ajuntament de Sant Agustí de Lluçanès, l'Ajuntament de Manlleu, l'Ajuntament d'Alpens, l'Ajuntament de Perafita i fins aquí pren. Després, del conveni a signar entre el Consell Comarcal d'Osona i l'Ajuntament d'Olost per l'execució del projecte d'autoconsum biomassa i enllumenat eficient a Osona, amb el cofinançament del programa operatiu FEDER Catalunya 2014-2020, eixos prioritaris 4 i 6. És el mateix cas que hem parlat fa un moment, indicaré els d'altres ajuntaments que també se'ls ha fet el conveni. Ajuntament de Manlleu per l'execució conjunta del projecte indicat, l'Ajuntament de Rupit i Pruit, l'Ajuntament de Vidrà, l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora, l'Ajuntament de les Masies de Roda, l'Ajuntament de Prats de Lluçanès, l'Ajuntament d'Espinelves, l'Ajuntament de Gurb, l'Ajuntament d'Oristà, l'Ajuntament de Perafita, l'Ajuntament de Roda, l'Ajuntament de Santa Eugènia de Berga, l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló, l'Ajuntament de Ceba, l'Ajuntament de Taradell i l'Ajuntament de Torelló. Segon, acords adoptats per la Comissió Permanent a la sessió del dia 11 de març de 2020 aprovatoris. Del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal d'Osona i l'Associació Xarxa de Patrimoni Rural Ecomuseu del Blat per la concessió d'una subvenció per les activitats i tallers vinculats al cicle de l'any agrícola i la seva difusió. Del conveni entre l'Organisme Autònom de Fires i Mercats de Vic i el Consell Comarcal d'Osona per la realització de la Mostra de Turisme 2020. Del conveni de col·laboració amb la Universitat Oberta de Catalunya per la realització de les pràctiques curriculars d'un alumne. Del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal d'Osona, el Banc Bilbao Vizcaya Argentària i la Fundació Antiga Caixa Manlleu per la promoció i difusió del monestir de Sant Pere de Casserres. Del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vic i el Consell Comarcal d'Osona pel desenvolupament del projecte
Desendolla't amb energia, pren i estalvia. Del conveni amb Creacció, la Fundació Universitària Balmes i el Consorci Hospitalari de Vic per regular l'aplicació dels ajuts de la Diputació de Barcelona destinats al PEC Osona Transformació Social i la pròrroga i annex del conveni entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, Consell Comarcal d'Osona, Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i el Consorci de Benestar Social del Ripollès pel servei de productes de suport i teràpia ocupacional. I aquests són tots. Molt bé. Doncs hem donat compte dels convenis aprovats. Hi ha alguna qüestió respecte a algun dels convenis? Si algú vol intervenir, pot aixecar la mà. No és així, per tant, en donem compte. I llavors demanem la votació de 2 punts que entren per urgència. Un és l'encomana de gestió del Servei de Recollida de Residus i Neteja Viària de l'Ajuntament de Manlleu, que es va informar pertinentment a la comissió informativa, i el 28è nomenament dels interventors del contracte de recollida de residus d'Osona Societat Limitada. En tot cas, procediríem a votar la urgència perquè aquests punts entrin en la sessió d'avui. Vots a favor de la urgència de cada un dels punts. Les dues a la vegada. Dels 2 punts a la vegada. No, d'acord. Doncs, perdoneu, m'he equivocat, és la votació del primer punt aquest. És a dir, procedim a la votació de l'encomana de gestió del Servei de Recollida de Residus i Neteja Viària de l'Ajuntament de Manlleu, la seva urgència. La urgència d'aquest punt. Vots a favor, si us plau. Teniu les mans aixecades. D'acord. Doncs, per unanimitat, abaixem les mans, si us plau. Abaixem les mans primer. I ara votem la urgència del següent punt, que és el nomenament dels interventors del contracte de recollida de residus d'Osona Societat Limitada. Vots a favor d'introduir aquest punt en la sessió per urgència? Falten 2 consellers per fer la votació. El senyor Àlex Montanyà i la senyora Glòria Colom. Sí, no. Baixem les mans. Baixem tots les mans. Vots en contra. Abstencions. Li recollim, intentem de... Sí. Hem de validar, en aquests moments hem de validar que la senyora Glòria Colom sigui coneixedora de la votació. I fins que no validem que n'és coneixedora, no podrem continuar. La consellera Glòria Colom em sent? Ai, perdó. Ara sí que la sento, però he perdut la connexió. Estem votant a favor de la urgència d'aquest 28è punt de l'ordre del dia. Confirma la resta de consellers del ple han votat a favor de la urgència? Sí, és que jo he perdut, perdoneu, però he perdut la connexió i no sentia res, no veia res. D'acord. He d'aixecar la mà, Sí? Em sentiu? D'acord. I, per tant, el sentit del vot és a favor de la urgència d'introduir el punt,
Sí, perquè és que no he sentit quin punt era en realitat. Vale, però en tot cas li repeteixo el títol del punt, és el nomenament dels interventors del contracte de recollida de residus d'Osona Societat Limitada, perquè en sigui coneixedora. Sí? Val. Perfecte. Per tant, s'aprova per unanimitat que aquest punt entra a l'ordre del dia del ple. Per tant, anem ara a llegir el punt d'acord del 27è punt de l'ordre del dia, que és l'encomana de gestió del servei de recollida de residus i neteja viària de l'Ajuntament de Manlleu. Bé, l'acord consta primer, ja hi figurava, el declarar la urgència del debat i votació d'aquesta proposta. Segon, aprovar el conveni d'encomana de gestió del servei de recollida de residus i de neteja viària de l'Ajuntament de Manlleu al Consell Comarcal d'Osona, que s'insereix a l'annex. Tercer, donar trasllat d'aquesta resolució a l'empresa Recollida de Residus d'Osona Societat Limitada i a l'Ajuntament de Manlleu pel seu coneixement i efectes. Quart, facultar al president del Consell, tan àmpliament com en dret sigui necessari, per l'execució d'aquests acords i la signatura del conveni aprovat. I cinquè, disposar la publicació del conveni signat al portal de la transparència. En la proposta s'hi adjunta el conveni d'encomana del que es parla. Molt bé. Vots a favor d'aquest... Sí, intervencions en aquest punt? Algú vol fer una intervenció? Doncs procedim a votació si no hi ha intervencions. Sí. Procedim a votacions. Vots a favor, si us plau. Aixequem la mà els que vulguem votar-hi a favor. D'acord, doncs aprovat per unanimitat. Abaixem les mans, si us plau. Molt bé. Doncs anem al següent punt que ha entrat per urgència, que és el nomenament dels interventors del contracte de recollida de residus d'Osona Societat Limitada. La proposta és, primer, declarar l'urgència del debat i votació de la proposta. Segon, nomenar la responsable de secció i coordinació de residus, Anna Riera Molist, i el secretari del Servei d'Assistència Local, Miquel Colom i Canal, interventors del contracte de gestió del Servei Comarcal de Residus i de la Societat Mixta Recollida de Residus d'Osona Societat Limitada amb les funcions, missions i responsabilitats que els atribueixen els plecs de clàusules administratives, tècniques i econòmiques del contracte, el decret 179/1995 de 13 de juny pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis de les entitats locals i la legislació concordant i complementària. Tercer, notificar el nomenament aprovat a Recollida de Residus d'Osona, Societat Limitada, amb els advertiments processals de rigor. I quart, notificar-lo als interventors nomenats pel seu coneixement i efectes. Molt bé. Doncs intervencions en aquest punt. Algú vol intervenir, si us plau? Algú vol fer alguna intervenció? No? Doncs procedim a la votació. Vots a favor? Molt bé, doncs el punt queda aprovat per unanimitat. Abaixem les mans, si us plau. Anem a l'apartat de pregs i preguntes, doncs. Hi ha alguna intervenció per part d'algun dels grups polítics? Que aixequin la mà, si us plau, si algun grup vol intervenir. D'acord, doncs no hi ha intervencions. Sí que, com a equip de govern, volíem explicar, davant de la situació que tenim de pandèmia per la malaltia Covid-19, les mesures que hem pres com a Consell Comarcal
estrictament voldríem explicar d'una manera molt resumida la situació de la casa. El dia 10 de març ja es va fer la primera reunió per tal de poder entomar aquesta crisi que hem vist que ha sigut sense peregnó. El dijous 12 es van activar els primers protocols per tal d'assegurar els serveis bàsics que prestem des del Consell Comarcal i, per exemple, es van establir mesures d'higiene i d'estanqueïtat dels grups de treball dels serveis de residus, cicle de l'aigua i serveis socials principalment. A més, seguint les recomanacions de la Generalitat, des del divendres 13 de març, tot el personal de la casa se'l va autoritzar a fer teletreball per tal d'assegurar el confinament domiciliari i, per altra banda, principalment es va fer una determinació des de recursos humans del personal que estava adscrit a grups de risc per tal d'encara garantir més aquest dret de quedar-se a casa. I, per altra banda, des del dilluns, dia 16, tot el personal del Consell Comarcal, pràcticament, a excepció dels que formen part dels serveis bàsics, doncs així ho van fer. I, per altra banda, a nivell d'organització, ja des del 10 de març, com comentava, es va activar aquest grup d'emergències del Consell Comarcal que ja s'havia dissenyat arran de la crisi per la tempesta Glòria, i aquest grup, que té com a referent el senyor Albert Trabal, que és tècnic de protecció civil del Consell, i com a coordinador polític el senyor Pere Medina, vicepresident segon, que és a la seva àrea hi ha protecció civil. I aquest grup d'alguna manera és on s'ha comandat tota la situació de crisi del Consell. I ja d'entrada, com hem dit, vam establir el cicle de residus, el cicle de l'aigua i els serveis socials coordinats amb una part d'ensenyament, sobretot pel que afecta als menjadors escolars, referent als punts més sensibles del Consell Comarcal. Punt sensible també ha sigut, per exemple, els equips tècnics informàtics, el personal d'informàtica de la casa, que han seguit assistint al Consell per tal de garantir que tot el personal pugui seguir treballant i, a més, doncs, per exemple, han garantit la celebració dels òrgans col·legiats, les comissions informatives, per exemple, de dimecres passat i aquest ple mateix. Altres serveis no bàsics ens hem vist amb l'obligació de no prestar-los, altres s'han prestat de manera telemàtica i, en tot cas, destacar també que s'han hagut lamentablement d'anul·lar algunes de les activitats, com per exemple la celebració de les jornades càpsula o altres esdeveniments de promoció d'Osona Turisme, per exemple, i altres situacions que esperem poder reprendre un cop tota aquesta situació greu que estem travessant estigui resolta. Era simplement perquè ens semblava com a equip de govern que era necessari en aquest ple del Consell Comarcal de donar compte de com la institució, el Consell Comarcal d'Osona, hem procurat adaptar-nos davant d'aquesta situació de crisi que estem vivint i simplement era donar-ne compte. I, per altra banda, també dir que esperem retrobar-nos quan en aquesta sala de plens, que ara mateix és pràcticament buida, a la propera sessió. No sé si hi ha alguna altra intervenció. No n'hi ha cap més i, en tot cas, agrair de nou l'assistència del senyor secretari, funcionari d'aquesta casa des de l'any 90 i que no havia viscut mai la celebració d'un ple d'aquestes característiques, però que, en tot cas, queda clar que finalment ha transcorregut apassiblement. Doncs bé, gràcies a tots els consellers i conselleres i ens retrobem en una propera sessió. Gràcies a tothom per assistir i per la paciència d'aquest allargament de les sessions, en fer-ho telemàticament. Gràcies a tots i, per tant, podem procedir tots a la desconnexió. Gràcies. A reveure.